El Club de Lectura Juvenil de la Biblioteca Josep Soler Vidal va celebrar ahir el seu 5è aniversari i ho va fer, òbviament, amb un bon llibre, però també amb la seva escriptora. La reunió de cada mes va comptar amb la presència de Care Santos. Santos és l'autora de Dos Lunes, el darrer llibre que els integrants d'aquest particular club han llegit per l'ocasió. Els joves van aprofitar per parlar amb l'escriptora sobre la seva professió, a la que molts d'ells volen dedicar-se quan siguin adults. Més que llegir, aquests joves devoren llibres. Alguns van iniciar-se en el món de la lectura de ben petits, a clubs de lectura infantils, i ara tots formen part d'un mateix grup, el Club de Lectura Juvenil de la Biblioteca Josep Soler Vidal, un club que enguany celebra el seu 5è aniversari i que compta amb membres d'entre 14 i 17 anys. El Club de Lectura funciona bastant bé, s'ha mantingut més o menys el número de nens, encara que és difícil perquè amb aquesta edat els hi costa bastant ser constants, perquè a més, sobretot en èpoques d'exàmens i això, desapareixen, apareixen, són bastant fluctuants. Però la veritat és que funciona bastant bé. El Club de Lectura Juvenil el vaig descobrir gràcies a una amiga que em va informar que existia i com que m'agrada molt llegir, doncs vaig decidir que potser era una bona idea. I el que fem aquí és llegir un llibre que normalment acostuma a ser interessant i després el comentem. El que ens ha semblat, l'opinió... Cada mes, aquests joves es reuneixen per comentar un llibre diferent. En aquesta ocasió, l'obra a comentar és Dos Lunes, de l'escriptora Care Santos. La peculiaritat d'aquesta trobada, però, és que s'hi ha sumat la mateixa autora del llibre. Jo sempre els dic que em coneixen molt millor, per exemple, que la meva veïna del tercer, que em veu cada dia a l'ascensor, pel fet d'haver llegit una cosa meva i d'haver-se posat d'alguna manera dintre el meu cap. I a mi també m'agrada conèixer-los amb ells, perquè és molt enriquidor per un autor rebre aquest feedback del que la teva obra ha generat en altres, no? I en un club de lectura arriba més directe. Arribats als 17 anys, aquests joves a qui els apassiona la lectura tindran ocasió de formar part del Club de Lectura Adult de la Biblioteca Josep Soler Vidal. De moment, han creat un blog a internet on poden mostrar les seves primeres passes en el món de l'escriptura. I és que tenen molt clar que amb aquesta devoció per llegir, de grans voldrien ser escriptors.